Quins conceptes us intentem transmetre? Actitud. Orgull. Orgull és... Tothom es pot equivocar. Vale? Tothom es pot equivocar. Tothom pot fallar un placatge. Al rugby passa, si no, no hi hauríem marques mai. Vale? Però l'orgull és el que em fa aixecar-me ràpid. No us ha passat que més d'un cop us tenen 3 tios agafats, esteu traccionant amb la pilota i encara així us escapeu? Sí. Això és orgull, eh? Hi ha gent que treu aquesta actitud. Ja algú que fa molt bé és el Roger. Roger agafa, segueix, i a vegades segueix. I molts cops, pum, cau a terra de cop i a vegades s'escapa. Un cop decent, però aquell cop s'escapa. Respecte als companys i al... Vale? En quin sentit respecte als companys? Com podem respectar els companys? No criticant i fent-los veure com podien millorar i ajudant-los a ficar-se a la bola, ajudant-los a que avancin, ajudant-los a veure tot el que poden fer. Hi ha una cosa que has dit que és molt interessant. Respecte ajudant a que avancin. Si un tio o si un company meu està avançant, el rugby és un esport de contacte. Si jo estic avançant i no ajudo el meu company, no l'estic respectant. L'estic deixant sol, en el follon. Sacrifici, per què? Quan estàs cansat, doncs, quan et plaguen, surts al camp a millorar bé. En el rugby és un esport en el que estem molts cops cansats. I el que diu el Roger és això, jo vinc, caic a terra i he fet tot molt d'esforç, però a sobre haig de fer l'esforç per alliberar la pilota i que el meu company tingui una bona disponibilitat. Es esto, chicos, esto, respeto, vale, sacrificio, esfuerzo, todo esto es para mi equipo. Si yo estoy en el ala mirando todo, yo no tengo respeto para mi equipo, no estoy con mi equipo, no estoy ayudando, esto no es sacrificio, esto no es esfuerzo, ¿ya? Pero yo estoy aquí con mis compañeros, vale, placando, ¿ya? Con todo, a tope, 100%, este es respeto, este es esfuerzo, este es sacrificio, chicos. Nosaltres, la idea que us volíem transmetre en aquest entreno, els principals són, dintre dels valors del rugby sempre hi ha el respecte, sempre hi ha l'esforç, sempre hi ha això, però eren orgull i sacrifici.